sit, children. Let me give you the subject of the day. Endavant amb l'1-1 del Betis 1, Barça 4, especial primavera. A la porteria, amb el número 1, l'home de gel, Marc-André Ter Stegen. És un monitor d'esquí al mes d'abril. Sense massa feina de lo seu, per no avorrir-se, es va dedicar a jugar a futbol. Amb el 20, l'estudiant de SADE, lateral dret, Sergi Roberto. És un agradable passeig per un camí al costat d'un riu. Tello el va voler fer córrer, però ell va preferir deixar-lo anar i centrar-se en gaudir de les vistes i de l'entorn i aturar-se de tant en tant, en sumar alguna floreta o a fer alguna foto de la posta de sol. Amb el 3, el president Gerard Piqué. Sí, és el progressiu augment de riego sanguini a la zona genital que arriba amb la primavera. Cada any arriba puntualment quan més el necessitem i a poc vas veient com es va fa gran i gran i fins al punt que sembla que creixi en alçada i en amplada i en rapidesa i fins i tot en duresa i textura. Amb el 15, el millor soci de Piqué des que el Tata Martino el deixava dormir al vestidor, Clement Lenglet. És un blazer, si no sabeu el que és un blazer ho busqueu, és un blazer d'entretemps. Per què? Doncs perquè quan te'l vas comprar no les tenies totes, però vas dir vinga que és barat i ara resulta que t'encanta i que te'l vols posar sempre i aquell abric negre tan pesat que tenies doncs ja te'l vols vendre. Amb el 18, la Yamaha joc tunejada, lateral esquerra, Jordi Alba. La fèria d'abril. Vas a Sevilla amb tota la il·lusió, però se't fot davant un andalús de 37 anys que explica xistes de merda i la boca li fa pudor a rebujito. Amb el 5, Sergio Patillas Finiques Busquets. És l'astènia primaveral. Cansament, fatiga, debilitat física i psíquica que t'inventes quan simplement tens ganes d'agafar-te unes setmanes de vacances perquè estàs ja fins la polla de tot. Amb el 4, la nineta dels ulls de Valverde, Ivan Rakitic. L'estufa que has fet servir durant l'hivern. T'ha salvat la vida en moltes ocasions i li estàs molt agraït, però saps perfectament que és el moment d'empaquetar-la i guardar-la en el calaix de les coses que t'has de vendre. Amb el 8, Artur Melo. És un antihistamínic perquè va perfecte durant 60 minuts, però després ja torna a aparèixer el cansanci i els problemes per respirar. Amb el 28, el líder de la mare salvatrutxa, Arturo Vidal. Un dia de pícnic al camp. Arriba la primavera, la millor època de l'any, i agafes i dius, vaig a aprofitar. I t'estires a un camp i poses el mantel i obres la cistelleta de vímet i sents els ocells cantar i l'olor de les flors i el sol t'acaricia la cara i sents el riu que baixa ple i llavors ve una cabra de Xile i se't caga a sobre de la truita de patates. Amb el 10, Déu nostre senyor, Leo Messi. Sí, és el primer avistament de les primeres natges per sota d'uns shorts. Són molts anys alegrant-nos la vista i salvant-nos de la nostra vida mediocre i rellevant i fent-nos somiar i ganes de córrer cap a casa a fer-nos una masturbació. Amb el 9, el nostre onésimo, Luis Suárez. És una cigonya gorda. Just ara ve l'època d'iniciar el llarg viatge de tornada cap al seu niu a l'altra banda de l'Atlàntic, però s'ha fet mal a una puteta i sembla que no podrà volar. I passem als tres suplents amb el 2, Nelson Semedo. És quan treus el nòrdic i el guardes a l'armari. No estava previst treure'l, almenys no tan aviat, però la pudor que fotia la banda dreta, que és on més ens endormim, doncs ens hi va obligar. Amb el 21, el poltre del Maresme, Carles Alanyà. És un cuc de seda dins una capsa de sabates d'un nen imbècil de tercera primària. Tothom sap que està destinat a convertir-se en una cosa molt bonica, però el seu mentor no sabrà gestionar-ho i l'espatllarà. I amb el 7, Coutinho. Coutinho és l'al·lèrgia al pol·len. És veure'l moure's pel camp i ens ploren els ulls, ens sentim cansats, respirem malament, ens fotem de mala llet i tenim ganes de fotre el cap dins d'una galleda plena de sal fumant.